al costat fosc d'internet. Dos quarts i mig d'una, de la matinada, tornem a ser aquí a l'Anem Tard. 23 graus. 23 graus aquí dins de l'estudi. Microclima aquí, Sí, sí. 23,5. Ostres, 23 i mig, sí, estem calor ja, O sigui, realment no calculava el de fora, Vamos para arriba! Sí. Amb Carles Mallol volem descobrir coses que molin o no al costat fosc de l'internet. Després de Tu madre es puta, del grupàs de l'últim programa, anava a dir la setmana passada, però no Com va es deia ser. el disc aquell? Ensalada de coño. Coño. A la portada... S'ha de dir aquesta intensitat, si no... Ensalada de coño! Exacte. La portada l'heu de veure. És increïble, Busqueu-la a Google, busqueu-la. Perquè, o sigui, no, per la ràdio no es pot explicar. A Google Imágenes surten altres coses, però és una portada d'un CD. Sí, poseu al grup també. Tu madre es puta de sala de coño, no sé què surt tampoc més. Avui de què ens portes, Carles? Mira, avui us porto un clàssic, us porto l'anunci de la loteria de Nadal. Us he de dir que jo sóc molt fan de la loteria de Nadal. T'agrada, La portes d'espanyol? O... No, o sigui, al revés, o sigui, el tema loteria jo crec que Però compres tot, és una qüestió de voyerisme absolut, és a dir, crec que és l'impost dels tontos que Compres paguen travessa, per també? il·lusió. No compro res. O sigui, és un fenomen que m'apassiona, però des de fora. Jo el miro i dic, vale. em flipa que la penya es gasti tants diners en res. Sí. No? És com En la il·lusió. els que van a la font de Roma, no? Fontana i Trevi, crec que és... Tiren... Vinga, tira euros, vinga, tu tira'ls, home, tu tira'ls, que el tio que neteja està encantat. Com a mínim són de moneda. Si han de tirar bitllets exacte, ja... són monedes, però amb la loteria no són monedes, eh? No, porta'm la un loteria és dècim, molt- pim, 20 euracos. Correcte, On va? sí. On va? Em flipa molt, i això de l'anunci és ja al principi, és el que marca És com la prèvia, no? Sí, Comença el Nadal, quan la loteria... Exacte. Comença l'estiu, l'anunci Estrella d'Am. 100%. És el hype, és com la regular season de la NFL, com les prèvies de la Champions o com l'opening de Sakura. Coses que dius, buah, tot comença ara. Aquest any l'ha dirigit Amenábar, val? És la típica cosa que ja comença malament, us he de dir. A mi quan et diuen un anunci l'ha dirigit tal tio és que l'anunci anava tan malament que n'hi han hagut de dir el nom del tio. Ja l'han estrenat, és que no ho he vist, Sí, estrenat. Ah, sí? Estrenat. Sí, el posen per la tele ara. Sí, sí. Els pitjors 19 minuts amb 44 segons de la meva vida. Que dura això l'anunci? Sí, és un curtmetratge aquests en plan Estrella d'Am. Sí. Què dius? O sigui, el que posen a la tele no. Ja m'imagino que... Però el de la tele dura 2 minuts o així. Sí, I no el passa Tele res. 2 no diu, minuts 30. volvemos en 19 minutos y 20 segundos. El protagonitzen dos actors que us he de dir que espero que a casa seva els coneguin. Jo no sé qui són. Ara No. potser sóc el blasfem de la tele, perquè realment no tinc tele, però Charlotte Vega i Daniel Luque, que un podria ser perfectament Gogó i l'altre jugador de l'Espanyol. Vull No, dir, el Vega el del Street Fighter. Val, també. Mira, no m'ho havia plantejat i m'agrada més. Mira, escoltem com comença l'anunci i us explico una mica de què va. Que sí, mamá, que voy a hacer la cola. Pero si no tienen esa terminación, cojo la que haya, ¿eh? Perdona, estás en la cola, ¿no? Cuando no tienes suerte en la vida, no te pasan estas cosas. Val, el Daniel és un guia turístic, és un guia turístic de Madrid, que coneix una noia que pel que hem vist a l'anunci llarg, no el de la tele, és un alien, ¿vale? Són uns extraterrestres que venen, copien un anunci, que això és d'una pel·li dels 80, copien un anunci i surt la noia i la noia no sap parlar. El curtmetratge es diu Danielle, perquè ell li diu, hola, soy Daniel, i ella respon, hola, soy Daniel. En plan, ui, Tarzan, copio, tal. Però, sí. Val, no passa res. No passa res. O sigui, en l'anunci de 2 minuts i mig no passa res, però és que en el de 19 passen menys coses. Que és molt, molt greu. És com... Vosaltres heu vist Eva? La peli? Eva? Daniel Brühl, no? Sí. Doncs és com una còpia d'Eva. El Maillo, no? Sí, amb efectes especials mega heavies d'Òscar, però sense guionista. En plan, es van deixar la pasta en fer l'ovni del principi de l'anunci, que està mega guapo, que està molt guapo de debò, però clar, després no sabien ja què fer. No passa res, val? Li van de la Amenábar. Venga, haz algo con esta idea, màquina. L'actriu aquesta deu cobrar molt, i com que cobra molt li han dit, vale, pues no hay línies de guión para ti. I ella no parla en tot l'anunci, va d'extraterrestre... Potser cobra per paraules. Clar, no? Això és el que busca, no? Una mica, que et critiquin, que parlin de tu, que vagin amb aquest rotllete. Exacte. Molt bé, eh? Ara estic molt content, tu. De fet, el que us porto ara és... Anem cap aquí, anem a la crítica elaborada, anem a... Haters. A escoltar gent que... No, haters no, gent cansat de debò. Ah, d'acord. I us parlo de Miquel Serrano Jimeno, o més conegut com a DJ Miquel Serrano. Ostres.
Us sona? No. Val, a mi tampoc, però el centre de desintoxicació de Vila-real, sí. Escolteu una mica. El anuncio de la lotería de Navidad de este año dura 20 minutos. Qué creativa es la gente, en este caso ha sido Alejandro Amenábar, que narra la historia de un visitante de otro mundo que se encuentra, estoy leyendo por azar, con Daniel, un guía turístico no de Madrid. Juntos viven una historia llena de fantasía, optimismo y amor, en la que un décimo de lotería marcará para siempre su destino. Han intervenido hasta 200 personas en el anuncio de Navidad de la lotería. Yo quería decir que con 3 segundos de anuncio ya bastaba con decir: comprad la lotería, capullos. Qui és aquest home? Aquest m'agrada molt. Una cosa, aquest ha dit que sí als tics, no? De la veu. Aquest Tics de la veu. és un DJ molt famós de la ruta del bacalao. Sí? Ah, vale. Sí, fem una cosa, la setmana que ve us porto vídeos d'ell, Però si té voleu. 83 anys. Més o No, menys. en té 40 i Per la pocs. veu. Què va? Sí, és una persona que no arriba als 50. Bueno, ja Però n'ha No viscut molts ens més. estem rient d'ell, ens estem rient de la cocaïna que s'ha pres, val? O sigui, no patiu perquè no és una persona de la amb persona problemes... mai. No. Jo li tinc No. molt respecte a la cocaïna, jo no em ric de la cocaïna. Ja parlarem d'ell més en profunditat. M'agrada que molt... és d'ella i no fa falta parlar-ne molt. No. Em fa molta gràcia el fet de estoy leyendo aquí. En plan, vaig a criticar l'anunci, no l'he vist. M'agrada molt, trobo que és un concepte molt urbanita. Ui, sí, aquest vi no està gaire bo. Que l'has provat? No, però he llegit en una guia, doncs el mateix. És el que fem els periodistes. Sí, ja és això, sí. Per això no ho soc, gràcies a Déu. Crítica constructiva, aporta idees noves. Ara aquest gran Miquel Serrano ens explicarà com havíem d'haver fet l'anunci i de quina manera. Ja veureu que porta molta saviesa, val? Molta atenció. Són missatges clars i amb idees. Ell té idees, sap el que vol fer. Tenéis una vida de mierda, algo así. Si no compráis lotería, vuestra vida será siempre una puta mierda y basura. Comprad lotería y así podréis comprar pastillas. Mensajes claros y directos y rápidos. No un Amenábar o como se llame, 20 minutos dando el coñazo, que eso yo no lo voy a ver nunca. Ni creo que haya ser humano en este planeta que sea capaz de tragarse los 20 minutos de la historia de un visitante de otro mundo. Si no compras lotería, nunca podrás pagarte dientes normales, no microdoncia como la tuya. Hijo de puta. Mensajes así, directos. Mamón, compra. 20 minutos. Hòstia, Així s'acaba, la crítica. vaya crack, no? M'agrada molt l'últim tros en el que podràs comprar-te dientes, jo aquí ja m'he posat nerviós, normales, m'he posat encara més nerviós, i llavors ha dit microdoncia o alguna cosa així, que no sé què és, que ja ha dit, val, aquest tio té un problema amb algú i és dentista aquest algú, perquè si no... Sí, no té bones experiències. Microdoncia de pinta de dents petites, no? No Però és de l'Almenàvar, el que queixa? Sí, és d'Almenàvar, això també és, el film té... Potser és ell que té les dents petites, no? Almenàvar té les dents Bueno, ell petites. té petites altres coses, ja t'ho dic ara. I no són els problemes, precisament. Com sempre, ja per anar acabant, que si no donarem temps, m'agraden les versions matraques dels anuncis. Ja ho sabeu, m'agrada agafar un anunci i la gent que ha fet les risses. Us anava a posar un que comença amb reggaeton i l'abuela que ha vist un ovni, ui, sí... Vale. No. Aquest ja el veureu, està molt guapo. Us posaré algú amb molt més estil. Parlem de que el senyor Joan de Son Rapinya ha decidit fer la seva pròpia versió. Escoltem-la, sisplau. ¡Ay, papá! ¿Has visto eso? Parecía un ovni. Papá, que hay un payo en la casa. ¿Cómo te llamas? Yo me llamo Baltasar. ¿Baltasar? ¡Ay, madre mía, que es como un genio! ¿Has venido tú aquí a la tierra? ¡Ay, que llevo un décimo de lotería en la mano! Dámelo, muchas gracias. ¡Ay, qué mala suerte que no me ha tocado el décimo que me ha dado! ¿Qué malfario tiene con el décimo, hijo mío? ¿Para qué has venido? La mayor lotería que le puede tocar a la gente es la paz en la tierra, la unidad de las personas, la salud, la familia, los amigos. Esa es la verdadera lotería. Hágame el payo.
Els Puccinelli. Mare meva, quin Són penjat. Són com titelles, eh? Està guapíssim perquè us he de dir que passen més coses en un minutet i mig que dura la seva versió que en els 19 de Amenábar. En fi. Tu l'has vist, Carles? Sí, Tot. Joder. tot Mira sencer. que, segons el Miquel Serrano, no hi havia cap persona capaç de veure tot Clar, aquest. jo llavors he començat a dubtar si sóc persona o no, però això ja porta per un altre Hòstia, és que jo no he vist aquest any, en sèrio, no he vist ni el curt, eh? O sigui, no sabia que havia sortit ja. Doncs- O sigui, no s'ha fet super rebombori, tot i ser Amenábar. Jo que no crec tampoc que està no en se una n'ha fet càpsula. perquè el propi Amenábar no vol que No s'ha se'n gaire faci. convençut tampoc, no? T'ho dic de veritat, Ha cobrat que i dit, mira. Jo tinc mòbil i Twitter, és a dir, hauria de saber què ha sortit. No? És dramàtic. Val, no. És dramàtic de debò, no. Bé, No bé. de, ui, sí, el Justino, no? Que no va agradar. Ui, el Justino Clar. ha copiat a Pixar. No, no. Ja. Aquest és... Tio, fem alguna de Nadal. No sé, però amb efectes especials. Vale. I aquí es va quedar la idea del guió. Aquí així estem, així estem. Molt guapo, no el mireu. Comprar loteria. Gràcies, Carles. A vosaltres.